Grup Enderroc. El grup celebra aquest 2018 el 25è aniversari de la publicació de la revista Enderroc, que s'ha convertit en el referent del periodisme i de l'escena musicals del país. Enderroc és una revista en llengua catalana i de periodicitat mensual especialitzada en música pop-rock d'arreu dels països catalans. Neix el 23 d'abril de 1993 en un moment de plena efervescència del rock català amb l'objectiu de recollir i mostrar al públic jove la gran diversitat i vitalitat de la música en català. Al llarg d'aquests anys, l'editorial Grup Enderroc ha publicat més de 275 números amb una àmplia oferta de formats i continguts musicals i sempre atenta als nous canvis. La feina constant i rigorosa de l'equip editorial, al capdavant del qual hi ha Lluís Gendrau, ha fet que la revista s'ampliés i es reinventés a cada moment. En aquest sentit, l'any 2005 neix el web enderroc.cat, que més tard es convertirà en diari digital, i el 2013 neix el setmanari digital EDR i després les capçaleres EDR Balears i EDR Valencià. Enderroc també ha participat en projectes de foment de la música en directe, en la direcció artística del cicle Borda Cançons i en la publicació de l'Anuari de la Música, entre d'altres iniciatives. Ha estat editora discogràfica, coeditora de llibres musicals i productora audiovisual, i els darrers anys ha comissariat les exposicions Pop-Cèntric i 25 anys del rock català. L'any 2001, Enderroc pren part en la creació del concurs Sona Nou, que ha esdevingut la plataforma i la veu de més d'un miler de grups i cantants que exploren noves formes musicals. Cal fer esment especial als Premis Enderroc i a la gala de lliurament dels premis que aplega públic i sector musical.